Les 24 hores frío del circuit de Catalunya. Els dies 1, 2 i 3 de juliol de 2005, l'equip Suzuki català de Molins de Rei varen tornar a participar per novena vegada en les 24 hores motociclistes del circuit de Catalunya, just l'any en què es compleix el 50è aniversari de la primera prova a la muntanya de Montjuïc i l'11è al circuit de Montmeló. Des de 1997 que formem part de la graella de sortida d'aquesta mítica prova de resistència. Tot i començar amb un resultat modest, va servir per conèixer la cursa. Any rere any, vam anar acumulant experiència. Així, el 1998 guanyàvem la categoria Superesport i el 99 arribava al primer podi absolut amb un tercer lloc. Aconseguir pujar al calaix després de només 3 curses era tot un èxit i alhora una premonició de que el millor encara estava per arribar. En les edicions del 2000 i 2001 no vàrem obtenir uns bons resultats. L'any 2000 vam patir avaries en les dues màquines i el següent 3 caigudes amb una moto, tot i que l'altra acabava en una meritòria 5ª posició. Tot i això, ja començàvem a comptar entre els favorits i havíem aconseguit que les 24 hores no fossin cosa d'un sol equip. L'any 2002 fem un altre podi, en aquest cas un segon lloc només a una volta del guanyador i l'altra moto acaba en 4ª posició. L'any següent, el 2003, arribava l'èxit més rotund, la tan esperada victòria final, amb un rècord que encara no s'ha pogut superar, 731 voltes al traçat de Gran Premi del circuit. Per fer la festa encara més gran, l'altra moto acabava en 3ª posició i ens convertíem en el primer i de moment únic equip en la història en aconseguir pujar les dues motos al podi. Dues motos altament competitives, la Suzuki GSX R1000, 6 pilots del més alt nivell i un equip experimentat i entregat han permès al Suzuki català convertir-se en un dels equips punters de la resistència al nostre país que a partir de l'any 2003 no faltarà mai en cap de les travesses per l'èxit final. L'any 2004, i per segona vegada consecutiva, tornàvem a pujar les dues motos al balcó del circuit, acabant en aquest cas en 2ª i 3ª posició. De nou, es demostra la força d'un equip líder. Tornàvem a ser un dels equips a batre i un dels més seguits tant pels mitjans de comunicació com pel públic, que cada vegada més omple el circuit de Catalunya. Per aquesta edició 2005 s'ha tornat a confiar en pilots com Javier Forés i Diego Lozano. Aquí s'ha afegit Àlex Hervás, que amb 4 victòries fins al moment era el pilot que més vegades havia guanyat la cursa i venia a guanyar el seu 5è títol amb l'equip Suzuki català. Entre els 3 pilots sumaven un total d'11 podis. Per la moto número 3 s'ha confiat en pilots més joves però d'alt nivell com ells mateixos s'han encarregat de demostrar. David Gómez, Pedro Vallcaneres i Josep Padró van ser els escollits. La cursa d'aquest any ha sigut una de les més dures que es recorden i participaven 72 equips, dels que només van acabar 49. El divendres als entrenaments ja es va veure l'altíssim nivell que hi havia. Aquesta vegada no vam aconseguir la pole position i vam sortir des de la 3ª i 8ª posició. Després de mantenir les dues màquines en 3ª i 4ª plaça durant quasi tota la cursa, la moto número 3 pateix una caiguda a la zona de l'estadi que envia a l'hospital el pilot mallorquí Pedro Vallcaneres amb un braç trencat i fa que la moto perdi algunes posicions fins a acabar 6è. A 2 hores del final, els 2 primers classificats patien 2 caigudes gairebé simultànies, cosa que ens col·loca en primera posició. Abans de l'últim relleu, tornàvem a ser segons, però en recuperar de nou el liderat ja no el deixàvem fins al final de la prova. Una nova victòria pel Suzuki català, la 2ª per l'equip, la 5ª pel pilot Àlex Hervás. Potser la més suada, potser la més treballada, potser de les que fan història. Aquest triomf compensa, sens dubte, tots els esforços dedicats a aquesta aventura que són les 24 hores. Calen molts mesos de feina abans de la cursa per preparar les màquines i tot el que és necessari per participar en una prova de resistència com aquesta. L'equip Suzuki català està format per 37 persones, totes elles amateurs, però amb un nivell d'experiència i dedicació com en el millor dels equips professionals. Cadascú sap la seva funció, la seva feina, des del cap d'equip que ha d'estar pendent de cada relleu a l'encarregat de tenir a punt els pneumàtics, la benzina o la clau del 12.
els que preparen la roba dels pilots o els que tenen cura del seu estat físic, els que fan el menjar i els que decoren el box, l'atenció a la premsa i als patrocinadors. Cada mecànic, cada peça de l'equip ha de funcionar com un rellotge. Així funciona l'equip Suzuki català. Finalment, són els pilots els que pugen al podi, però ells són els primers a tenir en compte que sense la feina de tot l'equip no seria possible optar a la victòria. Entre tots ho fem tot, i per tot l'equip Suzuki català és un cop més el títol de guanyadors de les 24 hores motociclistes del Circuit de Catalunya 2005.